Coneix la situació econòmica de l'Ajuntament i quina és? Ni idea. Suposo que fumuda, com tothom. Eso ya viene existiendo desde hace mucho tiempo. Pasa que últimamente se viene destapando todo este boom de los ayuntamientos y de los fraudes que hacen los políticos. O sea, es una cosa que estaba encubierta anteriormente y que hoy por hoy va un poco más hacia la luz, que va saliendo un poco más. Pues no, eso no lo conoce ni ella misma. No, ni el alcalde lo conoce. ¿A usted qué le sembla que los ayuntamientos se endeutin? Home, no está bé. No s'haurien d'endeutar els ajuntaments. És que poder que no col·laborem gaire els d'aquí, oi? Per què s'endeuten? Perquè estan pobres o què? Pues mira, suposo que deu ser com a tothom. Tothom tenim deutes i tothom els hem de pagar. Perquè si no, no pots fer res, eh? Pues que no cobren tantos ellos y así tendrán para pagar a los demás. No, me parece mal que tenga deuda. Muy mal me parece. Jo perquè no tinc diners, si no li daria perquè pagara. Bé, amb el context que hi ha econòmic general, penso que, en fi, quasi bé és normal que estigui així. Poca cosa es podria haver fet. A divins n'hi ha pocs. ¿Qué crees que ha hecho el ayuntamiento para tener estas deudas? Ah, no sé. Hombre, eso es muy fácil de hacer. Meter deuda, eso es muy fácil, pifarrear. Passar-se-lo bé a cuenta del poble, això està molt bé. Home, s'haurien d'endeutar pels serveis bàsics, evidentment. El que passa és que potser no sé si aquest ajuntament s'ha fet massa gran perquè s'ha posat a... s'han embolicat massa en pisos i construcció en històries i no sé si podran fer front a l'estructura que tinguin ara. M'entens? Vull dir, s'han fet massa grans perquè es pensaven que aquests ingressos estroners es tindrien tota la vida, doncs no sé si ara comencen això a pagar. Per endeudar-se, pues gastos o personales o que van más allá o crear cierto tipo de cosas que al final no es un dinero tan transparente, eso ya lo desconozco totalmente.